El kit d'emergències és el kit que tenim en cas d'una emergència, la documentació més important que hauria de conèixer l'equip. No exclou que hauria de conèixer també tot el pla d'emergència, però els documents més importants són aquests. És les fitxes d'actuació, les instruccions de la central d'alarmes i comunicacions, els punts dels talls de subministrament, tant elèctric, climatització i tots els subministres que hi ha al centre, el llistat telefònic del comitè d'emergències, els plànols del centre, el missatge al 112, i missatges a megafonia, tant en un cas d'evacuació com de confinament. A banda també les instruccions en cas d'evacuació i confinament que hauríem de fer exactament. A banda ens fa falta el que és l'armilla, la llanterna i la ràdio en piles fora.